Tenim les condicions tècniques restaurades. Reprenem aquesta primera sessió en la qual tindrem dos ponents, els professors Jaume Sagrargués en primer lloc i a continuació, sense descans, farem la ponència del professor Lluís Roure. Tal com el professor sobre què es li passava amb el Josep Fontana, a mi em passa amb ell, diguéssim, no? És a dir, que presentar-lo sempre una mena de, en fi, no de repte, però sí de redundància, no? Ja, només llegir-les també, igual que amb l'ocasió anterior, la nota que m'han passat molt breu els organitzadors. El professor Jaume Sobrequés és catedràtic emèrit d'Història de Catalunya de la Universitat Autònoma de Barcelona, i la seva extensa obra ha incidit en el segle XV català i el restabliment de les institucions d'autogovern a Catalunya. Va dirigir la Història de Barcelona, publicada per Enciclopèdia Catalana, i ha editat darrerament, per citar només una última obra, Cap a la llibertat, la llarga marxa de Catalunya cap a la independència. Té la paraula el professor Jaume Sobrequés. Bé, això de què té la paraula, em penso que és un excés d'optimisme per part teu, president. Té la que em queda de paraula. I quan s'acabi, bon dia i bones tardes. Anem a parlar de la base institucional del marc administratiu i polític instaurat pel règim borbònic i que presidirà, amb molt poques excepcions, tot el marc històric del que parlem en aquest congrés. La reforma administrativa, territorial i política borbònica a Catalunya, després de la desfeta de 1714 i que va comportar l'anorreament del sistema polític català sorgit a l'edat mitjana i consolidat amb canvis a l'època moderna, es va fonamentar en els següents pilars: el governador o capità general, la Reial Audiència o Reial Senat, la superintendència, els corregidors i corregiments en l'àmbit territorial, un nou règim municipal en l'àmbit local i els canvis culturals i, sobretot, un nou ordenament universitari. L'objectiu d'aquesta ponència, no sé si la complirem avui, en tot cas sí, quan es publiqui, és, sobretot, constatar els canvis que en cada un d'aquests aspectes i en relació al sistema vigent anterior va representar el nou sistema polític i administratiu borbònic. Diguem d'entrada que aquest nou sistema va comportar l'anorreament, amb algun matís que ja veurem, de tot l'anterior. Som d'autors, d'una manera molt especial, bé que no única, dels treballs que en aquest àmbit va realitzar el que és encara avui el més significatiu referent historiogràfic en relació a aquestes temàtiques. Em refereixo al doctor Joan Mercader. Joan Mercader, ja en els anys 60 del segle passat, va posar les bases per al coneixement del sistema borbònic a Catalunya. No he d'oblidar tampoc l'excel·lent monografia de Josep Maria Torres i Ribé sobre el municipi català en aquest període. Una primera constatació, que no sempre s'ha tingut prou present: l'estudi d'aquesta temàtica és inseparable de l'anàlisi de la realitat anterior, la que, com he dit, té les seves arrels a la baixa edat mitjana, en alguns aspectes àdhuc abans, i que es va consolidar amb canvis
que podrien ser de naturalesa diferents, en les centúries de l'època moderna, els segles XVI i XVII. És no solament explicable, sinó també convenient que un tema com aquest sigui abordat des d'aquesta perspectiva de tipus retroactiu. Disposem avui, cosa que Mercader no va posseir en el seu moment, d'un estudi magnífic de Víctor Ferro sobre el dret públic català a Catalunya fins al decret de Nova Planta. Encara una nova constatació d'àmbit general que permet definir el caràcter de l'acció borbònica. El nou sistema tenia per objecte, en alguns aspectes, no pas en tots, assimilar l'administració i el govern de Catalunya al de Castella i sempre al del conjunt de la monarquia. Es tractava, doncs, d'un sistema centralitzat i centralista. En aquells inicis del segle XVIII es varen posar les bases per part del govern espanyol resident a Castella-Madrid del que seria sense pràcticament cap excepció uns mesos durant la Segona República i encara amb matisos el centralisme polític de l'Estat espanyol durant tots els temps i amb tots els règims i governs, hagin estat els que hagin estat. Si tenim en compte allò que havia inspirat la reforma uniformitzadora i castellanitzant del Regne de València a partir de 1707, hem de suposar que a les classes dirigents catalanes no els degué sorprendre el que va succeir a Catalunya uns anys després. Potser per això varen resistir a vida o mort a partir de 1713. O aquest element hi va ajudar de manera definitiva a l'hora de fer aquesta resistència. Com a factor general, encara, cal esmentar la caiguda fulminant del pactisme com a sistema de relació entre els estaments i les autoritats catalanes i el rei, i per tant la instauració de l'absolutisme monàrquic en estat pur, àdhuc molt més intens del que havia regit a Castella amb els sobirans de la Casa d'Àustria, que no eren precisament en aquest aspecte tampoc uns angelets. D'altra banda, totes les reformes tindran lloc en una Catalunya ocupada militarment, com ens explicarà el professor Roure, i sense cap possibilitat de manifestar la més mínima discrepància política. La nova estructuració política i administrativa es fonamentava en un dictamen que José Patiño va presentar al monarca després de la caiguda de Barcelona i quan estava pensant com configurar a Catalunya el nou ordre borbònic. Escriu Patiño, considerando al Principado de Principado como si no tuviese gobierno ninguno. Es tractava, doncs, de començar de nou, menys tenint el passat tot allò que no, del passat, tot allò que no es considerava adequat a la nova estructura centralista. Unes pinzellades dels elements que configuren el règim borbònic que perviurà, com he dit, en alguns aspectes, com el capità general, fins avui, que em sembla que encara n'hi ha de capità general. Comencem pel capità general, o governador del Principat. A partir de la darreria del segle XV, 1479, generalitzat a partir de 1521, això que els he dit, d'anem enrere, va existir a cada regne de la Corona d'Aragó un representant a tots els nivells del monarca. Era el lloctinent general nomenat pel rei entre persones de la seva confiança. Durant els Àustria, el càrrec va recaure en nobles castellans. Era l'únic càrrec important que podia ser atorgat a Catalunya, segons allò que establien les Constitucions, a persones estrangeres. Com ha escrit Víctor Ferro, el lloctinent general
que des de mitjans del segle XVI passà a anomenar-se vulgarment virrei, diu Víctor Ferro, era el més alt magistrat del Principat posat per damunt de totes les altres autoritats. Era un alter nos del rei i aquest li delegava les seves competències, les regalies, en absència. Tenia, doncs, una notable autonomia. El virrei no trigà a assumir també la capitania general de l'exèrcit de Catalunya, càrrec que havia estat creat el 1344, però sense confondre-s'hi. Havien, això sí, de jurar les constitucions de Catalunya. D'altra banda, també des del segle XIII i associat a la persona del primogènit, existia a Catalunya el càrrec de governador general de Catalunya. Acomplia tasques patrimonials i judicials, per sota d'ell existia encara el portaveu de governador. A diferència de l'antic virrei, que era, com he dit, un alter nos del monarca i, per tant, tenia les mateixes atribucions del rei, sota el règim borbònic, a part d'una dependència més estreta amb el poder central, el nou governador capità general haurà de compartir en règim de dependència, de fet, els seus poders amb la nova audiència, a la que em referiré tot seguit. Bé, que el capità general era el president nat de l'audiència, el seu poder real hi era molt limitat i mai relacionat amb qüestions judicials. No oblidem, d'altra banda, que ara, sota el domini borbònic, existia a Catalunya, com analitzarà, com he dit abans el professor Roure, un exèrcit permanent d'ocupació que vetllava per la continuïtat política de Felip V, del règim instaurat per Felip V. Aquesta era, al capdavall, la gran diferència amb el sistema anterior quan Catalunya es regia per un ordre polític propi. Amb el pas dels anys, el capità general governador anà adquirint un major poder que exercia sovint de manera despòtica. Definitivament, el capità general va ser un instrument poderós del govern de Madrid per imposar d'esquenes a qualsevol poder local decisions civils i militars, gairebé mai en sintonia amb els reals interessos del país. Breu. El capità general va ser el cap de les forces d'ocupació espanyoles o del govern de Madrid a Catalunya, durant molts anys, durant alguns segles. La segona institució, i vaig molt de pressa, era la Real Audiència. M'he referit a la Real Audiència o al Real Senat. Ràpidament va passar de ser un organisme que coadjuvava amb el capità general en la governabilitat de Catalunya a assumir un poder gairebé absolut, només erosionat per la intendència, com veurem més endavant. També va existir una real audiència medieval i durant els segles XVI i XVII. Aquesta, a més d'assessorar el virrei a partir de la darreria del segle del segle XV, tenia sobretot funcions judicials, però no governava. La seva tasca assessora en relació a l'acompliment i respecte de les Constitucions de Catalunya es va veure envaïda per la creació a les Corts Borbòniques de 1701-1702 del Tribunal de Contrafaccions participat per la mateixa audiència i pels comuns. La nova Real Audiència Borbònica va ser creada el 14 d'abril de 1716. Rebia també, com ja he dit, el nom de Reial Senat, denominació que, per exemple, generalitza Francesc de Castellví en les seves memòries històriques. Malgrat que el decret constitutiu res no explicita, la conveniència que magistrats catalans formessin part de manera imperativa com a cupo, Patiño i Ametller havien suggerit que fossin dos o tres cada sala, de fet, trobem nombrosos juristes catalans, els oïdors,
a l'organisme, la qual cosa no pot ser considerada com una deferència cap al país, perquè tots aquests eren persones lleials per damunt de tot al nou règim borbònic, autèntics botiflers com els coneixeríem posteriorment. I també ja en aquell moment. Ara bé, el regent i els dos fiscals de l'Audiència havien de ser castellans de l'Audiència de Catalunya. Ho seran els primers i ho continuaran sent en el futur. Hom ha registrat també, i és en aquest aspecte, i és aquest un aspecte que ens interessa particularment avui, mesures o tasques de caràcter repressiu que feia la Real Audiència contra aquelles persones que eren, o que el nou règim considerava que eren, sospitoses d'austriacisme o simplement que no eren prou addictes al règim borbònic. L'esmentat Joan Mercader, en base a documentació inèdita de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, va resumir algunes d'aquestes tasques de la Real Audiència relacionades directament amb la repressió. Tenia disposicions de vigilància política en relació amb caps austriacistes que havien estat àdhuc indultats, mesures de desterrament d'algun edicte, antic edicte de Carles III, expulsió massiva d'eclesiàstics també perillosos, creació d'un cos armat per combatre els grups rebels, instruccions als caps de fusellers contra bandes de sediciosos, etc, etc. L'Audiència, doncs, s'autoampliava amb competències repressives que no eren exactament aquelles per les quals havia estat creada. D'altra banda, la nova planta sentenciava que les causes de la Real Audiència se substanciaran en llengua castellana. Una primera repressió contra l'ús del català a les institucions bàsiques de govern del país. Una altra institució o pilar és la superintendència. El control i domini polític sobre Catalunya ha tingut des del 1714 un vessant de tipus econòmic, ho sabem avui. Controlar els recursos catalans i drenar-ne una bona part cap a la resta de la península ha estat una constant del centralisme i de l'absolutisme dels governs espanyols durant aquests darrers 300 anys. Com tantes coses negatives per a Catalunya, el mal va començar en aquest aspecte després de la desfeta de 1714 i en la part catalana ocupada amb anterioritat, fins i tot abans d'aquesta data. L'instrument institucional per a complir aquest control, que esdevindria des del primer dia i fins avui, com demostraran altres companys al llarg d'aquest simpòsim, un autèntic espoli, va ser la superintendència i el cadastre. L'experiment de la posada en marxa d'aquesta institució i del seu cap, l'intendent, va ser feta a Catalunya abans que a cap altre indret de l'estat espanyol, d'Espanya ja en aquell moment. No es tractava, però, d'inventar res. La França absolutista de Lluís XIV ja ho havia inventat. Només calia importar-ho a Catalunya i des d'ací, com a experiment inicial, a la resta de la península. El primer acte d'aquest espoli va consistir l'endemà de la caiguda de Barcelona, en poder del duc de Berwick, en adscriure les rendes de la Generalitat a la superintendència de José Patiño. I el mateix va succeir de manera immediata amb la incautació de totes les rendes que percebia el Consell de Cent Barceloní acabat de dissoldre, com veurem, en el seu lloc. El segrest per part dels responsables borbònics dels béns i rendes es va completar amb la incautació de les propietats de les persones no addictes al nou règim. Amb la creació de la superintendència restava dissolta l'antiga Batllia General de Catalunya.
al davant de la superintendència hi havia el superintendent. Aquest va correspondre la tasca de captar els recursos generats per Catalunya. Com a primera provisió, com ja he dit, drenar cap a la institució que presidia els recursos de què disposava la Diputació del General, que havia estat dissolta pel decret del 16 de setembre, 11 de setembre, el 16 de setembre de 1714, i que provenien de diversos impostos que la Generalitat cobrava les dites generalitats des de l'alta, des del segle, des de la baixa edat mitjana. Drets d'entrades i eixides, la bolla que gravava els teixits, etc. Varen servir per finançar l'audiència i els seus funcionaris que sempre, tot i això, es consideraven mal pagats i no cessaven de reivindicar un augment salarial. No trigaren a produir-se i a denunciar-se pràctiques abusives o clares corrupcions per part dels intendents. Va correspondre també a aquests executar les incautacions de béns, com he dit abans, dels desafectes al nou règim. I com que qui té els diners té la força, els dictes dels intendents imposaren la seva voluntat àdhuc pel damunt de la mateixa Real Audiència i dels seus oïdors o senadors. I des de ben aviat posaren mà també els dipòsits bancaris públics, les caixes comunals. Algú havia de pagar el cost de la guerra i l'alt preu que comportava mantenir un exèrcit d'ocupació com el que va tenir sotmès el país des de 1714. Aquest algú, com podeu suposar, no podia ser altre que el poble català en el seu conjunt. Els ocupants, doncs, varen haver d'organitzar aviat un nou sistema fiscal. Va ser el Real Cadastre, del que el professor Nadal ens parlarà amb més profunditat i deteniment. El Real Cadastre, aquest nou impost, tenia un objectiu final: que Catalunya s'incorporés mitjançant una quantitat desproporcionada al seu potencial econòmic i demogràfic a finançar el pressupost general de la monarquia. Com avui. Vist aquí, es pot concloure que va ser, en aquest aspecte, a partir de 1716, quan va començar, com he dit, i fins avui, l'espoli econòmic de l'Estat espanyol sobre Catalunya. Si bé és cert que el que el Real Cadastre suposava la posada en marxa d'un sistema tributari més modern, no és menys cert que la seva aplicació va comportar, com he dit, una càrrega fiscal injusta i desproporcionada en relació amb la força productiva del país. I més si tenim en compte que no anul·lava altres taxes de tipus més local o senyorial. El seu cobrament es va haver de fer sovint a través d'actes d'autèntica violència física i jurídica, presència de soldats a les cases dels deutors, segrest de béns o expropiacions forçoses. Un altre pilar del nou règim, els corregidors i corregiments, el nou ordre territorial. Dels organismes de govern de tipus general a Catalunya a la nova organització territorial, és a dir, de les vegueries als corregiments i dels veguers als corregidors i d'uns càrrecs del de veguer exercit només per catalans a un altre càrrec, el de corregidor, exercit imperativament per forasters i d'uns veguers amb dependència més teòrica que real del monarca a uns corregidors purs instruments del centralisme borbònic. El decret de Nova Planta configurà 12 corregiments, que era la nova divisió territorial de Catalunya. Fins al 1719, aquestes no restaren extingides del tot, les vegueries no estaran extingides del tot. Bé que el veguer, durant aquest període d'interinitat, d'aquests primers anys de l'ocupació borbònica, passaren a ser designats pel rei entre persones addictes al nou règim. Alguns catalans, la majoria forasters. Una altra ràpida evolució
de ser administradors civils, ben aviat els corregidors passaren a ser persones militars. Aquests corregidors militars eren un instrument més de control repressiu contra el país. Una altra missió del corregidor: pondrà el major cuidado en introducir la lengua castellana, a cuyo fin darà las providencias más templadas y disimuladas para que se consiga el efecto sin que se note el cuidado. Text molt conegut. Són les instruccions. Parlem aquí amb rigor. Les instruccions del 20 de febrer de 1979, de 1717, adreçades pels corregidors, adreçades del poder central als corregidors. Les ciutats amb corregidor van ser Barcelona, Mataró, Granollers, Girona, etc. El decret deixava clar que de todos los expresados corregimientos, deia el decret, me reservo la nominación. Per tant, aquella pràctica que vam conèixer durant el franquisme del nomenament dels governadors i dels alcaldes per part del règim central de Madrid s'instaura de todos los expresados corregimientos, el corregidor d'aquestes 12 grans demarcacions territorials, me reservo la nominación, deia el decret, fent referència naturalment al rei. Cada un d'aquests corregidors exercia el seu comerç en un territori més ampli que l'estricte de la capital que donava nom al corregiment. Era, doncs, un responsable territorial com ho havien estat els veguers. El corregidor era un càrrec important a Castella, on ja existia des de la baixa edat mitjana. Tenia determinades funcions de caràcter judicial i era el responsable de l'ordre públic. Actuava directament en la capital del seu corregiment, però en els municipis que tenia escrits sota el seu àmbit territorial i actuaven delegats seus com els alcaldes majores o els batlles. Era la bauma principal de la cadena de transmissió dels mandats reials centralistes sobre el territori. Una nova i gairebé penúltima reforma de la qual ha parlat també el professor Fontana, una nova ordenació municipal. A diferència del que havia succeït a València, conquerida uns anys abans, que va ser reduïda a les lleis de Castella, sin diferencia alguno en nada, València, la cosa va ser molt contundent, suposo que ens en parlarà el Furió en el seu moment, a Catalunya el règim borbònic, en allò que afectava l'ordenament local, cercà fórmules, que ha dit Torres Ribé, de govern que suggerissin a la vegada que superessin a la vegada el marc institucional anterior i el model castellà. L'etapa de provisionalitat s'allargà, com he dit, 4 anys, però finalment s'imposà una reestructuració que resultà essencial, i són paraules de Torres i Ribé, que resultà essencial per a la dominació del país. A diferència de la situació anterior, uns municipis regits per privilegis propis, el govern local, i uns administradors territorials, batlles i veguers, vinculats amb les seves respectives jurisdiccions, la reial, la baronal o l'eclesiàstica, el règim borbònic s'organitzarà a través d'uns corregidors vinculats amb el capità general i amb la reial audiència d'una banda i amb poders per controlar els òrgans locals no caps de corregiment, els alcaldes majors, com he dit, o els batllos sotmesos, això sí, sotmesos al corregidor corresponent. Si bé, també com ja he explicat, la definitiva estructuració de l'administració local trigarà uns pocs anys, els vencedors de 1714 no pogueren deixar passar més que 3 o 4 dies per dissoldre el règim municipal de Barcelona, el Consell de Cent, consolidat, com sabeu, a partir del segle XIII. Una ordre del 15 de setembre de 1714, dictada pel triomfador militar d'uns pocs dies abans, l'esmentat duc de Berwick, lliurava al govern de Barcelona,
a un florit pomell de botiflers. El sabater de Copons, Junyent, Delors, Rius, Cardona, etc., per tal que administressin el gobierno económico y político de la ciudad de Barcelona con todas sus dependencias. Berwick actuava, 3 o 4 dies després de la caiguda de Barcelona, Berwick actuava usando de la autoridad y poder que tengo de su majestad. El Consell de Cent, configurat, com he dit, en temps de Jaume I, deixava d'existir. Era, no ho hem d'oblidar, el que havia capitanejat aquest Consell de Cent àdhuc pel damunt de la pròpia Diputació del General les darreres hores de resistència a Felip V i el mateix duc de Berwick que el dissolia. El deliri repressiu arribà l'agost-setembre de 1718, quan s'ordenà que se quiten tots estos asientos antiguos y se ponga la sala en la forma que están las de los ayuntamientos de las demás ciudades de estos reyes, dels bancs de fusta o de les cadires en què s'asseien els consellers a l'època medieval. Més, una reial cèdula del 13 d'octubre de 1718 ordenava als nous consellers de Barcelona que vayan con el traje moderno espanyol. Els hi canviaven fins i tot el vestit. Els regidors tampoc no podien emprar carrosses ni cadires en les funcions religioses, i sí només un banc corregut de fusta. Arribava el deliri, s'especificaven també les limitacions oportunes en l'ordre econòmic i jurídic. Els ajuntaments perdien tota l'autonomia. Tots els càrrecs eren elegits directament pel rei. Més important, sí senyor, més important, desapareixen dels càrrecs municipals els ciutadans honrats, els mercaders i menestrals, si voleu, les classes mitjanes, i es lliura tot el govern municipal de les grans ciutats, cometes, a la rancia aristocràcia, que serà la que donarà el to dels nous ajuntaments per damunt de la rica ciutadania barcelonina. El Consolat de Mar, que sobreviu, resta, però, també desvinculat del poder municipal. La regulació específica per a la resta dels municipis catalans porta data del 6 de juliol de 1717, que ampliava allò que ja establia el decret de Nova Planta de l'any anterior. En la impossibilitat de desgranar-ne el contingut, només vull deixar clar que el decret del 6 de juliol posava fi a l'autonomia municipal i deixar constància de la declaració d'intencions que en aquest sentit doncs, especificava aquest decret. I acabo amb assalto el que seria el nou ordenament cultural, la dissolució, la liquidació de totes les universitats catalanes i la concentració de la universitat, de l'única universitat de Catalunya de Cervera, ciutat que almenys Felip V considerava que li havia estat lleial per damunt del que havia succeït en altres ciutats. Aquest aspecte, doncs, si mai arribem a publicació, ja ho veureu. Acabo com a homenatge a Joan Mercader, bon amic, excel·lent historiador, deixeble de Jaume Vicenç Vives, pioner, d'alguna manera, en els estudis de l'estructura borbònica a Catalunya, vull acabar com a homenatge amb una cita que ens va fer. Nosaltres entenem, diu Mercader, el conjunt del règim que implantà Felip V a Catalunya a manera d'una piràmide que va des del capità general al capdamunt fins al municipi estereotipat, el gremi ciutadà desvinculat de qualsevol funció pública i més encara intervingut, i el sistema senyorial al camp sotmès a la conveniència de l'absolutisme monàrquic. Aquesta piràmide tingué en els seus esglaons un doble aparat corregimental i financer, les peces del qual són, com he dit, els corregidors de factura castellana en primer lloc i el superintendent i els seus delegats. La Real Audiència, tal com la conceberen els legisladors d'aleshores i com es mogué de fet ella mateixa, un cop constituïda, fou un cos jurídic i polític eminent, al costat del capital general. I encara, al costat de tot això,
ens caldria considerar també com a integrants inseparables de la nova planta filipista i no sols del decret, la revolució fiscal propugnada per Patiño i que desembocà en la instauració del cadastre, per tal com pugui influir en l'ulterior trajectòria de l'economia catalana. I també la rifosa, la refosa de totes les universitats del Principat, erigint-se en única la de Cervera per a Felip V. I encara un darrer homenatge a Ferran Soldevila, historiador, el primer, que continua sent el primer historiador general de Catalunya, l'obra meritòria del qual moltes vegades algú des de posicions una mica iconoclastes ha volgut menys tenir quan es tracta d'una obra d'un valor excepcional pel rigor històric, per la claritat expositiva i per l'esperit patriòtic que, sense detriment del rigor científic, l'inspira. Allò que no admet discussió, va dir Soldevila, allò que no admet discussió és que, va dir Soldevila, el règim genuí de Catalunya restava destruït per sempre més. Mai, per favorable que li fossin les circumstàncies, Catalunya no podria reprendre el desplegament de les seves antigues institucions i arribar a gaudir en els temps moderns, com Suïssa o Anglaterra, diu ell, d'un règim democràtic aixecat per fidel evolució damunt la seva forta organització medieval. Això ho escrivia als anys 60. Malauradament, moltes d'aquestes afirmacions continuen sent vàlides avui. Moltes gràcies.